corresponsabilitat, compromís, millora ambiental, agraïment, un món millor. Noel és una empresa que fabrica productes de xarcuteria elaborats i frescos que estem exportant a més de 60 països. De totes maneres, estem diversificant vers productes que no tenen res a veure amb el món càrnic. Des de l'inici nosaltres ens definíem com una empresa càrnica i en canvi ara som una empresa d'alimentació més global. Quan tu dissenyes un producte, estàs buscant l'experiència global del producte, des de principi fins a final. Per tant, has de tenir en compte lo sostenible que és el moment de fabricar-lo, però també com això està arribant al consumidor i com afecta la sostenibilitat d'aquell producte quan arriba al consumidor, és a dir, quant de material estem llançant a les escombraries, etc. El nostre enfoc mediambiental, per una banda hi ha la direcció general implicada, per una altra tenim un equip de tècnics especialitzats que es dediquen a aquesta gestió i per altra apliquem metodologia, que entre altres estàndards internacionals apliquem la ISO 14001, que és una norma de gestió mediambiental. Les principals accions que estem desenvolupant és per una banda la compra d'energia elèctrica 100% renovable, hem instal·lat més de 25.000 metres quadrats de plaques solars, i en els últims 3 anys hem reduït un 24% el consum d'aigua per tona produïda i un 55% els residus que han abocador. Jo dirigeixo aquesta àrea i tinc un equip de tècnics que realment ho viuen, són gent apassionada d'aquest món i per tant quan hem de fer alguna cosa ja tenen idees, ja saben com fer-ho, ja miren com fer-ho i la il·lusió que tenen en fer això fa que avancem més ràpid perquè realment ja és una cosa que pensem i vivim així. Jo crec que la responsabilitat social corporativa és un valor que com a empresa el tenim ja inherent des de la nostra trajectòria. Sí que és veritat que l'any 2004 la creació de la Fundació Albert Bosch ens permet ordenar una mica tots aquests valors. I ja el 2018 creem un pla estratègic que juntament amb el Comitè de Responsabilitat Corporativa ens permet desenvolupar i totes les pautes que anem seguint amb aquest pla estratègic. La Fundació Albert Bosch va ser creada el 2004 i bàsicament el que pretén és promoure la investigació per trobar solucions mèdiques a malalties infantils i molt concretament el càncer infantil. Tenim 2 línies de treball, 2 accions que fem principalment. Una és la recerca, impulsem projectes de recerca amb l'Hospital Universitari Vall d'Hebron de Barcelona i una altra és un projecte que hem començat fa un parell d'anys i es diu Realitat Millorada, que el que bàsicament pretén és reformar tota l'àrea d'hematologia i oncologia pediàtriques d'aquest mateix hospital. Per Noel les persones han sigut i són el més important i volem continuar treballant per tal que Noel sigui un dels millors entorns en els que treballar. Noel ja fa anys va creure que era necessari invertir en processos de desenvolupament i gestió de talent i podem dir que ara ja estan perfectament implantats i desenvolupats. M'agradaria destacar les 4 polítiques que tenim implantades a Noel: la política retributiva, la política de gestió de capacitats, la política d'igualtat i, per últim, la política de benestar de l'empleat, que es focalitza en una política d'accident zero, aconseguir llocs de treball confortables i segurs, una política de conciliació de vida familiar i laboral i una política de beneficis socials. És un repte per Noel poder tenir feedback de les accions i dels processos que implantem en matèria de responsabilitat corporativa. Vàrem implantar ja fa anys l'enquesta de clima laboral perquè era una enquesta objectiva i ens permetia veure què és en el que ens havíem d'enfocar i podem dir que a l'enquesta d'aquest any tenim un 80% de participació amb un índex de satisfacció molt alt. Els nostres reptes de futur serien ser un referent en la gestió responsable sostenible, desenvolupar iniciatives pioneres i, sobretot, aportar valor a llarg termini als nostres grups d'interès. Al futur ens queda això, com resolem el tema del malbaratament o com reduïm el malbaratament dels productes que fabriquem, que comercialitzem, tenint en compte tota l'experiència del producte, des del principi fins al consum final. En matèria ambiental, el principal repte futur és reduir el petjada de carboni. Ja hem fet la part d'anàlisi i càlcul i ara estem en la fase de definir el full de ruta per definir objectius de reducció.
La societat espera que les empreses actuïn de forma responsable i aquest premi és una mostra de que també fora de la nostra empresa es coneix el que fem i jo crec que la gent té molt interès en saber què fan les empreses cada vegada més en aquesta àrea. Haver rebut el premi Respon.cat és una gran satisfacció i un reconeixement de valor a la feina i als esforços que hem fet durant tots aquests anys. Sempre que em donen un premi, primer penso que en els orígens, en les persones que van iniciar Noel, en aquest cas amb el meu avi, amb el meu pare, també totes les persones que estan involucrades, les 2.500 persones que és Noel ara actualment. Jo crec que és molt important, és un reconeixement per tot l'equip de Noel, l'equip humà de Noel, de que tot el que estem fent, o totes les iniciatives, tota la innovació que estem posant a dintre se'ns reconeix i ens marca el repte de continuar millorant en el tema de sostenibilitat. El nostre objectiu és desenvolupar un lideratge responsable que generi valor social permanent en el temps. Integritat, Adaptabilitat, Família, Futur, Passió.